Bona vesprada, així estem per a treballar avui la unitat 3.3, l'ESTAC, l'ús de la tecnologia per l'aprenentatge i la comunicació. La veritat és que portem ja prou de temps escoltant sobre les TICs, però aquestes TICs ja se'ns queda una miqueta xicotet el concepte, ja que no únicament utilitzem la tecnologia per la informació i la comunicació, sinó que en volem anar una miqueta més enllà. En volem anar a l'ús de la tecnologia per l'aprenentatge i la comunicació. Justament aquestes, el nostre entorn, que és totalment online, i gràcies a aquests vídeos que ens pot facilitar una miqueta l'aprenentatge, estem fent ús justament d'aquest stack. Però si mireu una mica al costat o bé per la xarxa i busqueu únicament, per exemple, alguns vídeos com pot ser el nom de la Dolors Rey, trobareu que ja n'hi ha un altre concepte que va una mica també més enllà justament de l'estack, que són les TAP o TEP, depèn si agafem el terme més academicista, que aleshores en podríem agafar aquests. La tecnologia per l'empoderament i la participació. Aleshores, en aquesta és una evolució de les TAC per tal de donar a l'alumne aquesta participació i ficar-lo en el centre de la seva pròpia aprenentatge. Les TAC, evidentment, centra l'atenció en aquesta tecnologia per a construir el coneixement, tal qual estem fent nosaltres. Si mirem i seguim la idea d'aquesta gradació, entenguem així algunes de les preguntes que ens poden ajudar a entendre què són aquestes gradacions i què estaríem d'alguna forma intentant fer. Si mirem, les preguntes són clares. De fet, els estudiants tenen o han d'utilitzar les TICs? Sí o no? Si és que no, evidentment estem en el nivell 1. Si les tenen, aquestes TICs suporten o poden donar suport al coneixement dels estudiants, és a dir, han d'elaborar alguna cosa i que necessiten per a aquesta construcció del coneixement. Si són necessàries, evidentment estaríem passant, per exemple, a un nivell 3 o un nivell 4, que estaríem aquí. Vale? Per arribar al nivell 5, els estudiants han de dissenyar un producte TIC. D'acord? No estaríem únicament parlant de dissenyar, per exemple, una app, sinó d'alguna forma també un producte que siga realitzat a través de les TIC. La primera pregunta que es poden realitzar per planificar l'activitat és: utilitzem la tecnologia per elaborar l'activitat, sí o no? Per exemple, imagineu-vos que anem a utilitzar un OneNote. Per aquells que no conegueu, un OneNote és una llibreta digital, com pot ser, per exemple, salvant les distàncies, evidentment, un document compartit de Google Drive. Si han d'editar la seva realització i han de deixar ahir els seus canvis, han de deixar de mostres de quina ha sigut, per exemple, la tasca que han realitzat al llarg del dia, sí que estaríem utilitzant-les. Així com, per exemple, si anem una miqueta més enllà, per a utilitzar la construcció del coneixement, que és justament una de les competències que hem parlat darrerament. En moltes activitats requereixen aquesta construcció de coneixement, se poden fer sense les TIC, evidentment. Per exemple, els estudiants es pot demanar trobar informació sobre els pics d'una varietat d'espècie d'aus concret. I per això poden anar a mirar els llibres, no necessiten d'alguna forma aquesta. Si utilitzen internet per a aquestes activitats, s'està construint el coneixement, però les TIC no es requereixen. Aleshores, quan necessiten les TIC per construir el coneixement? En aquest cas, entenguem una altra vegada aquesta idea. Fixeu-vos que estaríem passant en el nivell 3. Les TIC són necessàries per desenvolupar la construcció del coneixement. Imaginem que els estudiants volen llegir el periòdic local, una notícia que han realitzat. Aleshores, diguem-ne, i realitzen a partir d'ahir 3 històries o comparen 2 notícies o les analitzen. I el periòdic local està disponible a l'escola. D'acord? Però imagineu-vos que utilitzen internet per trobar articles de premsa en 3 països diferents.
Aleshores, en aquesta no podríem utilitzar els periòdics perquè no hi serien a l'escola. Aleshores, internet, la tecnologia en aquest cas, ens serveix per fer això. Imagineu-vos també com en l'exemple del no, en aquest cas. Estudiants utilitzen una fulla de càlcul, vale, per trobar dades estadístiques. Els càlculs, evidentment, també se poden fer a mà. Aleshores, encara que estem utilitzant un Excel i un ordinador, no s'està generant coneixement ahí. En canvi, si per exemple els estudiants utilitzen una simulació a l'ordenador per investigar com es van formar les esteles, vale? La simulació ajuda a aprofundir el coneixement i a canviar la perspectiva, per exemple. En aquest cas sí que estarien afavorint aquesta construcció del coneixement. Per últim, així també, el tema de com arribem a crear un producte digital. Vale? No pensem únicament en aquesta idea, sinó de crear una app. Vale? Perquè no és tothom en algunes de les activitats o de les nostres matèries no van a poder crear una app. Vale? Però, per exemple, els estudiants creen els seus propis vídeos d'entrevistes per a membres de la comunitat local per a representar a l'educador al final de l'activitat. Però justament aquesta activitat no arriba al destinatari. Vale? Aleshores tampoc d'alguna forma no està eixint de l'aula, aleshores no entraria mai en aquesta construcció del coneixement perquè és una simulació, no té aquesta vinculació a la realitat. Així com hem quedat en les altres dos, caldria valorar, vale, l'activitat que tingueu pensades i a veure en quin nivell la ubiqueu. Ui, hola, de nou, se m'oblidava. Què heu de fer en aquesta unitat 3.3? Molt fàcil. El que hem de fer és redactar una valoració personal al fòrum de la unitat, evidentment, on, des del punt de vista de les TICs, contestem aquestes preguntes. Són favorables? Quines són per a tu els avantatges i els desavantatges? Què necessitaríem que encara no tinguem? Podrien emprar les TIC per desenvolupar competències? I si contesteu que sí, evidentment, com ho faríem? I emprar les TIC per justament avaluar-les breument, vale? És sobretot per tal de que pugueu interactuar també a vosaltres. El que sí que és important és que identifiqueu el nom i, per favor, de veritat, que és molt més fàcil per tal de poder després interactuar entre vosaltres i deixar-vos també comentaris que començareu a fer ara en la següent unitat. Intenteu escriure directament al fòrum, vale? Sense deixar més documents. Gràcies! I, com sempre, així em podeu trobar. Espero les vostres preguntes.